Hola, llaconero, sóc la Marina i us vull explicar un conte que m'agrada molt. Es titula Escolto el món, de la romana Romanishin i de l'Andriy Lesiev. L'adaptació de l'ucraïnès l'ha fet Pedro Alcalde. I l'editorial és Zahori Books, l'editorial del llibre. Al principi hi havia silenci. De sobte, el so va sorgir amb l'univers. Tolong, tolong! Quan hi ha un so, el so viatja fins a arribar a l'orella. El so és invisible, però atreu la nostra atenció, el sentim i després l'escoltem. Hi ha molts sons diferents. Forts, fluixos, aguts, greus, familiars i desconeguts. Al mar dels sons coneguts i desconeguts cerquem ordre i harmonia. Així és com neix la música. Mireu quanta quantitat d'instruments de diferents famílies que existeixen. Hi ha innumerables instruments per fer música. Alguns, com el tambor. D'altres, com l'orgue. I es poden tocar sols o juntament amb d'altres, tots ells. Tenim una sonoritat pròpia, la nostra veu. Gràcies a la veu ens comuniquem i reconeixem els nostres éssers estimats. Amb la veu també podem fer un miracle, cantar. La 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 la. El nostre cos toca la seva pròpia música. Quants sons diferents fa? Sembla la nostra orquestra particular. Mireu, mireu, que hi ha moltíssims sons que podem fer amb el nostre propi cos. Atxis! Fins i tot estornudar. I tu sí? Mireu, a vegades casa nostra sona com una gran orquestra. Mireu la televisió, les sabates de taló, els ous quan cruixen a la paella, la tetera xiula, la música ressona, l'aspiradora brunceix. Ring, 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 ding, dong. L'aixeta raja, ploc, ploc, psh, xaf, fuix. L'aigua goteja, sona el timbre. Un munt de sons que tenim a casa nostra. I fins i tot els veïns o nosaltres que cantem. Oh, sol mio. En sortir de casa, sentim la trafegada vida de la ciutat. I els sons se sobreposen, es multipliquen i es barregen, creant la sorollosa música urbana. Ding, do, ding, ding, uf, mec, tric, trac,
Nino, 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 Nino. Quin embús. Mec, mec. Clon, clon. La natura no ha modificat la seva veu. El que nosaltres sentim és el mateix que sentien els nostres avis i besàvies. Tit, tit, poc, poc, scrunch. Xaf. Eco! Hi ha tantes veus a la terra, a l'aire, a l'aigua, aquí tots escoltem atentament, fins i tot el més mínim murmuri. Au! Cruac, cruac. Algunes vegades tot està tan silenciós que t'has d'esforçar per sentir alguna cosa. O tan fort que les orelles et retronen. Mireu, aneu caient. La respiració, el murmuri, la conversa, la música altaveus, el plor d'un nen, el concert, els troncs, helicòpters, focs artificials. Excedir aquest límit pot malmetre la teva audició a partir de 130 decibels. L'erupció volcànica, l'explosió nuclear i el so més fort enregistrat mai al nostre planeta és l'explosió en l'aire d'un cometa sobre el riu Tunguska a l'estepa siberiana el 30 de juny del 1908. També hi ha molts sons que no sentim, però una altra mena d'orelles sí que els senten. La ecolocalització. Els ratpenats criden en l'espectre d'ultrasons per orientar-se a l'espai. L'arna de cera té l'oïda més sensible de tots els animals. Les balenes, els dofins, es comuniquen per ultrasons. Alguns animals senten sons en un espectre molt més ampli que els humans. De vegades, els sons són tan bonics que volem escoltar-los una vegada i una altra i una altra i una altra. I perquè això sigui possible, el so ha de ser gravat i preservat. Per això hi ha el fonògraf, inventat per Thomas Edison, el gramòfon, el casset, la gravació d'àudio, la gravació en arxius MP3, el magnetofon. I professionals del so, gràcies a ells sentim més i millor. Els músics, els musicòlegs, els DJs, els directors, els enginyers acústics, els cantants, els compositors, els mescladors de so, els tècnics de so, els dissenyadors, els locutors. Per entendre'ns, parlem i parlem en un idioma. Cada idioma sona diferent dels altres. Però els idiomes no només són sons. També pots escoltar i entendre una altra persona en silenci. Les persones sordes amb problemes d'audició fan servir un llenguatge de signes silenciós. Hi ha més de 150 llenguatges de signes al món. L'alfabet dactilològic és l'alfabet manual de les llengües de signes i l'intèrpret de llenguatge de signes de llengua de signes es tradueix d'un llenguatge. El que fa és traduir un llenguatge parlat a un llenguatge de signes i viceversa. A vegades ens costa entendre's i llavors ens sentim sols. Però sempre es pot trobar un llenguatge comú i entendre'ns a l'altra persona, fins i tot sense paraules. Per escoltar els sons més tènues. En silenci es pot trobar el que es busca des de fa molt temps i escoltar alguna cosa realment important, per exemple, el so de dos cors bategant.
Sentim els primers sons molt d'hora. I després trobem la nostra pròpia veu. I després aprenem a sentir, a escoltar i a percebre el món. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat. I espero que gaudeu d'aquest viatge del món dels sons. Desitjo que us hagi agradat.